Arriba el Nadal també al Centre de Majors de Benetússer. Nosaltres hem volgut estar present perquè ens conten quines activitats fan ací al centre i ja quin comboi tenen, en qui van a passar el Nadal. Ens ho conten totes ara mateixa, que acaben d'inaugurar l'arbre. Vingueu amb mi a veure què ens diuen. Comboi, tenim ací al Centre de Major, ja totes en el modo nadalenc. Anem a parlar amb alguna d'elles perquè ens conten com viuen ací el Nadal. Pues como todos los sitios lo pasamos divinamente y esto es una maravilla de centro de mayores, porque estamos todos unidos, lo llevamos de maravilla. Entonces, lo que tenemos que hacer lo hacemos todos unidos, como el árbol. El árbol ha sido una pasada con toda, contribuyendo en todo lo que podemos. Y eso es la Navidad aquí en este centro. Y hacemos actividades de todo, de sevillana, de zumba, de meneíto, de yoga, de tai chi. Hacemos de todo, de todo. A menearnos para que no lo quedemos oxidada. O sea, que feu tallers, se divertiu moltíssim, no molt de comboi. Oye, eso es de todo una maravilla, ¿qué quiere que te diga? Es precioso todo. I este arbre que tinc a les meves esquenes l'heu fet vos, entre totes vosaltres? Toda, sí, toda, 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 toda hemos colaborado, toda, toda. Xusa es una maravilla, es una maravilla porque está con nosotros en todas las actividades, está pendiente, está a ver lo que pasa en una, pasa a otra, si una está enferma se preocupa por ella, o sea que es una maravilla de persona en este centro. ¿Quiénes son las actividades que más vos agrada hacer así al centro? Bueno, en realidad cada una tiene su cosa. Hemos terminado de hacer un centro navideño, que lo hicimos la semana pasada, la cual quedamos encantadas y me imagino que la monitora también. Y bueno, y luego está la zumba, está el baile en línea y luego, pues mira, el lunes tenemos una merienda a todos los grupos, el martes tenemos una comida a todos los grupos y la verdad es que todo, es todo. No podemos más porque no tenemos más espacio, pero la verdad es que maravilloso todo, todo maravilloso. Y ahora sí, Nadal, tendré una programación en diferentes actividades ya, pero nadalenques. Sí, sí, ahora en Navidad tenemos la comida, o sea, tenemos las meriendas, luego tenemos la comida, luego tenemos baile y bueno, ha habido bastantes actividades durante toda la semana en la cual hemos colaborado en todo lo que hemos podido. La verdad, genial, genial, genial. El centro, espectacular. Y las personas que nos atienden, maravillosas todas. Hoy feu ací la inauguració de l'arbre de Nadal, veritat. Conta'm un poc, com ha sigut aquesta elaboració de l'arbre? Què heu fet? L'arbre ha sigut meravellós perquè, mira, ho han fet els majors, més majors encara que nosaltres. Nosaltres han contribuït a posar les cosetes, a arreglar un poquet i a donar-los un poquet d'ànim perquè són un poquet més joves, ¿vale? Entonces, entre totes se fan les coses i ara esta setmana pues és pues de berenars, de dinars, de sopars, de bailecitos i de tot això. Un no parar. Un no parar, no parem, la veritat. I nosaltres que som de zumba, un meneo que pa què, la veritat és que sí, molt bé. Vosaltres veniu així, teniu alegria perquè esteu reunides i vos distragueu. És que si ho passem superbé perquè som tot una pandilla molt ben avinguda i a més la Xusa mos du de maravilla. I la professora que tenim, profe, venga. I la professora... La profe de Zumba, que la tenim... És de Zumba. La professora de Zumba la tenim així, mira. És una maravilla. Tu com a professora de Zumba, com és treballar amb elles? No és Zumba, és Cubà. És la nostra modalitat valenciana. Conta'm un poc en què consisteix. Doncs bé, és una activitat en la qual nosaltres marquem uns passos, la gent va molt bé perquè memoritzen una sèrie de coreografies que les adaptem a la nostra activitat, que és jubilats. Es pot fer també per a més majors, per a més menuts. El cubà és una cosa que nosaltres fem així en la comunitat valenciana. El cubà. És que hem dit el zumba, però no. Cubà. No és zumba, la zumba és una altra història. Nosaltres el que fem és això, agarrem coreografies, agarrem cançons que ens agraden i les adaptem a uns passos que la gent pugui fer-los tots. Els preguntava a les majors d'ací de Benetússer
Com anaven a passar aquestes festes? Pues superguai, perquè tenim quantitat d'activitats, des d'un passeig, totes en, bueno, vestides, arreglades, però molt bé, en palos però no pas matar, en palos d'honestitat. I després tenim berenars, després tenim... Què més tenim, xiques? Pues tenemos la carrera que tenemos... Carrera... Bueno, n'hi ha de tot. La veritat és que s'ho passem molt bé. Ja es comencem el dimarts, ja es comencen les coses. Tenim mercadillo tipus medieval, així en el poble. Una locura, molt bé. Tenim moltes coses. Però també, a part de passar així els Nadals, es passeu també amb la família. Sí, oi, encantada. Eso es lo mejor que hay en la vida, pasarlo con la familia, y la familia te apoya en todo lo que hacemos y todo, porque tenemos concursos de parchís y tenemos muchísimas actividades. Tenemos la coral, que vamos al molí, y entonces eso es una maravilla. Y la familia, ¿para qué contarte? Allí en casa, ¿cómo preparaba usted el sopar de Nadal? Ay, el sopar esto es una... porque todos contribuimos a la mesa, uno detrás del otro, uno detrás de otro. A mí me lleva esto, a mí me lleva lo otro, y entonces estamos todos contribuyendo, poniendo la mesa y ya luego quitándola. Y disfrutando de lo que te digo, y de los dulces, ¿para qué? Eso es una maravilla, todo. I els regals de Nadal també, veritat, això és molt important també per als netets, per a les netetes, per als fills, per a les filles. Por supuesto que sí, es muy importante los regalos, porque si Papá Noel no viene, ahí no hay fiesta, eso está claro, entonces hay que hacer un detallito y nada, y luego pues a comer lo que es haya, que siempre parece ser que es un poquito bueno, y nada más, y los turrones, los polvorones, las mistelitas, y a bailar y a cantar villancicos, esto es maravilloso. O sigui, 100% les majors van a passar-se-ho superbé a aquestes festes. Però ara anem a parlar amb Desiderio, que també està així en aquesta sala, que és on ells fan la classe de cubà i moltíssimes classes més que fan durant el llarg, o sigui, durant tot l'any. Desiderio, vostè, què em porta així a mi? Pues jo, a part de cantar en la coral, ha tret un brindis a la Nadal, a la Navidad. I m'agradaria explicar-lo un poquet. Vinga, explica-me'l. Mal sé, Andrés. Vinga, sí, alcem-nos. Desiderio, Xina, que ens veguen millor els nostres espectadors. Sí. Brindis a la Navidad. Las fiestas de Navidad hay que vivirlas en alegría, sentados en la misma mesa, padres, hermanos y demás familia. Los odios y rencores hay que olvidarlos y tratarnos todos con amor como si fuéramos hermanos. Los recuerdos de los que no están los llevamos en la mente, pero hay que vivir la vida mirando siempre lo presente y que el nacimiento del niño Dios nos haga siempre sonreír, porque una familia que ríe es una familia feliz. Vamos a pasar estas fiestas bonitas que se llaman Navidad, llenando nuestros corazones de amor y felicidad. Muy bien, Desiderio. Autor, Desiderio Donat. Desiderio, preciosa. Estàs llegint emocionat. Sí, que m'emociona alta escrivint-la. Estes dates són molt importants, veritat, pues sí, perquè pues, te recorden totes les famílies que hem perdut. Tal dia com el dia 22 de diciembre morí ma mare. I tal dia com el dia de Nadal morí mon germà major. O sea que... I en aquestes dates sempre se'ls recorda. No se poden oblidar. Vostè... Les companyes te recolzen, te donen suport. Quan vens així al centre de majors, quan ve així al centre de majors, vostè què sent? Pues mira, me sent com si estigués una família gran, perquè me porta bé en tots, tant uns com en altres. Vinc al ioga, isc en el teatre, canta la coral, en fi, aquí és de la Zumba, que no estic en ells, però es conec a tots, tinc amistat en tots, o sigui, me sent, la veritat, feliç. I a més, així fa amics, veritat, s'entreté, xuga, se divertix. Sempre divertix, que és, com te deia, un alivio molt gran a esta edat que tenim ja. Una segona casa, veritat. Pues sí. És algo necessari que vinguin així tots i totes les majors, veritat? Vostè creu que sí? Pues sí, jo crec que els majors, i és molt bé que tinguem una casa on reunir-se, on fer activitats, perquè aquest Ajuntament de Benetússer, la veritat, és molt apreciat en aquestes coses, fa de tot. Jo què sé, me sent
molt orgullós d'estar així. Nosaltres estem així perquè Maria Jesús, que és la coordinadora, ens conta un poc més quines activitats fan així durant aquest Nadal. Hola, bon dia. Pues enguany per primera vegada hem organitzat una setmana de Nadal dirigida per als nostres majors. I bueno, la setmana de Nadal comença avui en la inauguració de l'arbre de Nadal que tenim en l'entrada, que s'ha muntat per primera vegada, i l'arbre bueno, s'ha decorat de forma conjunta en diferents tallers de manualitats dels nostres majors. I bueno, alguna de les activitats més importants que tenim en guany, que hem plantejat, el dimecres dia 18, actuarà la coral de majors Benetússer en el Centre Cultural del Molí i mos oferiran pues, unes nadalenques. Actuaran per primera vegada junt amb la rondalla Got Albi, que és una rondalla de la banda primitiva de Benetússer, i bueno, passarem la vesprada en el Centre Cultural del Molí. El divendres dia 20 tenim una xerrada a càrrec d'una nutricionista de com passar els Nadals d'una forma saludable. Al finalitzar la xerrada farem un sorteig d'una cistella de Nadal entre tots els assistents a la xerrada. I després, com a novetat, tenim enguany en Benetússer, des de l'Ajuntament, des de la regidoria de festes, s'hi organitza, com moltíssims altres pobles, la carrera de Sant Silvestre. I enguany el grup de majors Benetússer va participar de forma tots conjunta, tots disfressats exactament igual, i de moment són 120 les inscripcions que tenim de majors que anem a participar en la Sant Silvestre. I bàsicament seria un poc així, a grosso modo, les activitats a nivell general que... Bueno, hem fet també un campionat de parxís, que estem en ello, i hem fet també un taller de centres de Nadal. Maria Jesús, una programació molt completa. Com viviu així el Nadal? Pues la veritat que d'una forma molt entranyable. Una de les peticions que teníem dels majors és que normalment en Nadal, el dia 20, igual que els xiquets acaben l'escola, nosaltres acabem les activitats que se fan en el centre, fem activitats de tot tipus, ¿vale? Pues se fa ioga, ioga adaptat, pilates, tai chi, zumba, baile en línia, sevillanes, coral, teatro, manualidades, pintura a l'olio, informàtica...
Val. I tenim un calendari escolar. El dia 20 finalitzen les activitats dels tallers, diguem, i no se reprenen les classes fins al dia 7 de gener. Aleshores, sí que teníem ahí un buit de que fins ara pues, no havíem fet massa no havíem programat res per als nostres majors en Nadal, pensant que eren unes festes un poc més familiars, però la veritat que estos volen marxar. I va ser un poc el motiu per el qual hem intentat fer diferents activitats al llarg del Nadal. Vindria a ser com una escola de Nadal, diguem, per a majors. Com us ajuda l'Ajuntament per a poder fer aquestes activitats? Vale, l'Ajuntament, vull dir, jo sóc la responsable de majors, però jo sóc treballadora de l'Ajuntament. Totes aquestes activitats ixen des de la regidoria de majors. Entonces, l'Ajuntament mos ajuda tenint una partida molt important, i esta partida és en la que esta partida econòmica és de la que ixen totes les activitats que se fan. Vull dir, això és un centre municipal de convivència i és un centre, com diu la paraula, municipal, on nosaltres se mantenim del pressupost municipal. Aquests són tots els plans que tenen els majors i les majors de Benetússer. Jo crec que em queda així un rato més amb elles per tal de tindre aquesta emoció que senten quan venen així al centre de majors.